contents d'estar aquí a Valldoreix. Faré un tast de 5 vins, una mica representatius de l'ampli ventall de vins que hi ha a la de Catalunya. El que dic destaca, això són les muntanyes de Rades, els antics de la Llevaria, el Delta. És una zona molt... Tenim alguna vegada, però és que no fa un molt diferent. Vull dir que és més bo de com a Rècola. Després hi ha una altra família de dones, que es diuen Roques Arràcies, menys pàl·li. Però quan acaba just, quan tenim uns dies de vinya, tenim uns tons verds, merdosos, que verds es fan molt, perquè hi ha més tard. Després agafa tonalitat, es fan de palla, gros palla. Després comença a agafar tonalitats daurades. Si passa el temps, doncs ja parlem un any o dos anys. Aquestes tonalitats daurades són d'un or vell. I finalment comença a agafar tons marronosos, que vol dir que l'indi està molt evolucionat. No? Per tant, aquesta formatura invertida que no alliberarà la tonalitat. Sí. I aquest, bueno, és un blanc molt pàmic, com es fa